Hola a tots i benvinguts al nou vídeo de Català al Natural. Avui vull parlar de com aprenem les llengües. L'aprenentatge de llengües s'assembla molt més a com aprenem una activitat física, un esport, que no pas com aprenem una disciplina com poden ser les matemàtiques, la química o la física. Un esportista, un gimnasta per exemple, ha entrenat tants cops els mateixos salts que ja els fa automàticament i sense pensar-hi li surten. I això és el que nosaltres volem fer quan aprenem una llengua. Volem parlar-la amb fluïdesa, sense haver de pensar què estem dient. Surt sol, com la nostra llengua materna. Necessitem arribar a aquest punt d'automaticitat en el qual ja tenim tan interioritzades les expressions, les paraules, les estructures, que senzillament ens surten de forma totalment natural i també quan les sentim no tenim problemes per entendre-les. Òbviament, arribar a aquest punt no és fàcil. Cal moltíssim esforç, moltíssim entrenament, moltíssima persistència, tal com un esportista d'èlit, com un gimnasta, entrena cada dia durant molts anys per poder competir en els Jocs Olímpics o on sigui. Què passa? Que la majoria de gent, quan estudia llengües, intenta entrar-hi com si fos una disciplina científica, intentar entendre com funciona tota la llengua. I això és molt difícil, és simplement impossible i a més és frustrant. M'agradaria posar-vos un petit exemple. Imagineu-vos una persona que vol aprendre a anar en bicicleta i que li donen un llibre, d'acord, on està perfectament explicat cada moviment que ha de fer, cada part de la bicicleta, com funciona, i en general tot el que necessita per anar en bicicleta. Vosaltres creieu que si aquesta persona s'estudia aquest manual i se'l sap perfectament, a la que puja a la bicicleta aconseguirà fer-la anar? No, caurà. I és ben normal, perquè aquesta persona no ha anat mai en bicicleta, el seu cos no està acostumat a fer anar la bicicleta i quan hi pugi caurà al terra. I això és el que ens passa quan després de mesos o anys d'haver estudiat una llengua ens trobem algun turista o anem al país on es parla i ens quedem clavats. No ens surt ni una paraula i amb prou feines entenem el que ens diuen. I no té secret. Per què és això? Perquè no hem vist mai la llengua en un context real, només l'hem vist a classe, només hem fet els exercicis de gramàtica, només hem parlat amb el nostre professor que ens parla com si fossin nens petits perquè l'entenguem. I per tant, el que hem de fer, tal com ho fa un esportista, és entrenar-nos molt, cada dia si pot ser. I quin tipus d'entrenament hem de fer? Doncs, bàsicament, allò al que volem arribar. Oi que volem parlar, escriure, llegir, entendre? No ens hem de fer això. Hem d'utilitzar la llengua de manera significativa i de manera real, no en un context de la classe on et fan llegir coses que no t'interessen, et fan fer exercicis que no et motiven. No, has d'aconseguir utilitzar la llengua que estudies per fer coses que t'interessen i en les quals hi poses atenció i dedicació. I així el cervell recorda molt millor les estructures, les paraules, les expressions que veu. Per què és això? Perquè el nostre cervell té tendència a descartar tot el que no considera rellevant. Les coses, però, que considera que són importants per nosaltres, les recorda amb més facilitat. Si nosaltres estem llegint un text que no ens interessa per res a classe de llengües, allò ho oblidarem, tot allò ho oblidarem perquè el nostre cervell està desitjant desconnectar i sortir de classe. En canvi, si a tu t'agrada el submarinisme i et dediques a mirar vídeos de submarinisme, tot com que t'interessa, el que estiguis veient, les paraules que sentis, les expressions que sentis, se't quedaran i a més les relacionaràs amb el vídeo que ja has vist i per tant les recordaràs amb molta més facilitat. I ara podríeu estar pensant que, per tant, anar a un curs d'idioma és inútil. Els cursos d'idiomes poden ser molt útils si som conscients que això només és una petita part del nostre aprenentatge. Pot anar molt bé anar a classes d'idiomes per tenir un professor que ens expliqui les coses, que ens proporcioni materials i altres alumnes, per exemple, amb qui motivar-nos, però hem de tenir molt clar que això no fa que ja no necessitem parlar molt, llegir molt, escoltar molt, escriure molt. Tot això ho hem de fer igualment pel nostre compte. Per tant, ens hem de moure, hem de ser actius i tenir interès i ser proactius, no esperar que el professor ens fiqui al cap la llengua, sinó que l'hem d'anar a buscar nosaltres. I tornant a la comparació amb els esports, el professor és com l'entrenador que t'ensenya a jugar a futbol. Et pot donar consells molt útils, et pot motivar, et pot ajudar. Però qui ha de posar-hi totes les hores, qui ha de jugar a futbol sense parar per aconseguir ser un bon jugador? Tu. Per tant, no busqueu excuses, no hi ha dreceres. Si realment voleu aprendre una llengua, el que heu de fer és ser proactius, buscar material, buscar persones amb qui parlar i, si a més us voleu apuntar a un curs perquè us expliquin millor les coses, per tenir material més disponible i per tenir una certa regularitat, genial. Però només anant a un curs d'idioma acabareu que al cap de 2 o 3 anys seguireu sense poder parlar ni entendre.
I, òbviament, el que més costa és mantenir la motivació i mantenir la constància. I per això és molt important trobar coses que ens interessin en aquest idioma, allò que us motivi a aprendre l'idioma, explotar-ho. Si us agraden molt les pel·lícules que hi ha en aquell idioma, doncs mireu-ne moltes. Si us agrada la música. Si podeu, viatgeu al país, coneixeu persones. Tot això us ajudarà a mantenir la motivació per seguir posant tot aquest esforç dia a dia. Però tingueu clar que no es tracta de ser molt bo, de ser dolent, de tenir un talent especial per les llengües, es tracta d'aconseguir posar aquesta constància, posar-hi totes aquestes hores i al final els resultats arriben. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Deixeu als comentaris què en penseu d'això, vosaltres. I res, si us ha agradat el vídeo deixeu un like, subscriviu-vos i ens veiem a la propera. Apa, siau!